Milers de persones arreu de l'Estat doncs, sortiran als carrers, ompliran els carrers per dir-li al govern del senyor Rajoy no a aquestes polítiques que es priven de serveis, que ens detreuen drets, drets en relació a la salut, drets en relació a l'educació, drets sobretot a les persones que tenen menys, d'una manera molt especial als pensionistes i als jubilats, perquè no només les hauran pagar els medicaments, en el cas català, dues vegades, sinó que, a més, tindrà incidència sobre altres aspectes molt importants, fins i tot la mobilitat, en la mida en què retallaran doncs, o s'hauran de copagar les pròtesis o s'haurà de copagar el propi transport sanitari. És en aquest sentit, en el sentit doncs, que avui la ciutadania es manifesta, és una mobilització que continuarà, que té la seva continuïtat en les convocatòries del 1 de maig de passat demà. Per tant, jo aprofito per demanar-li a gent que surti al carrer. No es tracta només de la reforma del mercat de treball, que només per això ja seria motiu i raó més que suficient, sinó que es tracta de dir-li a aquest govern que ens ha enganyat, que ens ha timat, que 4 mesos després d'haver arribat doncs, fan justament el contrari del que ens havien promès. I un govern que fa justament el contrari que s'havia promès és un govern que no té legitimitat per tirar endavant les seves polítiques. Nosaltres no volem recuperar la confiança dels mercats. Volem recuperar la confiança de la gent. Volem que els joves no hagin d'emigrar perquè tenim una de les taxes d'atur juvenil més altes d'Europa. Volem que tothom pugui confiar en el seu dret a rebre assistència mèdica i que no sigui vulnerat en funció del seu origen. Volem que la gent no tingui por de ser desnonada de casa seva per unes hipoteques impossibles de pagar. Volem que les famílies puguin confiar que els seus fills i filles podran gaudir d'una educació de qualitat que es permeti forjar-se un futur. Aquesta és la confiança, senyor Mas, senyor Rajoy, que cal activar. Aquesta és la confiança que necessitem. Un altre element preocupant és l'anunci d'una nova definició de la cartera bàsica de serveis del Sistema Nacional de Salut i el plantejament de fórmules de copagament i repagament. Suposa un atac directe al principi de solidaritat del Sistema Nacional de Salut, que es veurà transformat en un sistema dual. I a més, els joves de més de 26 anys que no hagin treballat abans quedaran exclosos del sistema de salut. Exigim als governs prou imposicions, que escoltin la ciutadania, perquè ja n'hi ha prou, perquè s'ho volen carregar tot, i amb l'educació ni la sanitat no s'hi juga. Prou retallades! I no ho podem acceptar perquè no és cert que això sigui inevitable, perquè no és cert que no hi hagi alternatives, perquè sabem que hi ha alternatives. Sabem que es pot sortir de la crisi d'altres maneres, que es pot sortir de la crisi amb drets i amb la gent, que hi ha en el nostre país riquesa, que hi ha riquesa suficient en el nostre país, però aquesta riquesa avui està amagada, o en el frau fiscal, o a les butxaques de les grans fortunes o de les grans corporacions multinacionals. Avui, en aquests moments, arreu de Catalunya s'estan fent concentracions per protestar contra les retallades. Però hi ha una concentració molt especial, que és la que estan fent joves i grans, els jaioflautes i els joves a la presó de Quatre Camins per exigir la immediata llibertat dels companys que estan detinguts. Ells ara... Si algú s'ha cregut que amb intimidació, amb por, si algú s'ha cregut que modificant el codi penal solventarà els problemes reals d'aquesta societat, no sap ni a on està ni sap el poble el que està representant. Volen que tinguem por, volen que ens quedem a casa, volen, companyes i companys, que pensem que no hi ha una altra sortida més que la que ens estan oferint. Doncs no, no tenim por. No tenim por.